El percentatge de vehicles elèctrics encara és reduït. Actualment representa el 0,7% del parc automobilístic de Catalunya. Des de l'associació Voltour treballen per promoure aquest vehicle, les seves infraestructures de recàrrega i els sistemes de producció i autoconsum energètic. Ara la sensibilització és una etapa que ja s'ha superat bastant i ara ja estem en l'etapa més bé d'assessorament o d'estudis d'implementació del vehicle elèctric. Quines són la infraestructura de recàrrega més adient que haurien d'implementar en el seu àmbit municipal? Pel Baix Montseny hi circulen una trentena de vehicles elèctrics. Tot i així, encara fa falta una implantació més massiva. Tenim molts vehicles ineficients en la via pública. Aleshores, estem en una nova etapa en què necessitem d'alguna manera buscar un sistema de transport molt més eficient, perquè si no, energèticament és insostenible. S'espera que la cimera sobre el canvi climàtic a París serveixi com a catalitzador per donar una forta empenta a la mobilitat elèctrica.